estem convençuts que és a través d'aquesta unió, d'aquest compromís amb el sistema multilateral i amb les agències de Nacions Unides que podrem contribuir a resoldre aquests grans reptes globals. En aquest cas, fer arribar la connectivitat, la internet, a totes les escoles del món. I això es fa possible també perquè aquí, a Barcelona, a Catalunya, tenim un dels ecosistemes tecnològics més potents del sud d'Europa. This is a universal connectivity project. We still have 2.6 billion people in the world not meaningfully connected to the internet. That's actually the problem statement. We have to get everyone connected, and in particular children. The goal of this center is to create an ecosystem around this tech for global and social good, and this is an example of that. We want to make sure that we use this center to bring together the tech ecosystem and the innovation ecosystem in the region, so that we can all work together. Donem més de 12 milions d'euros cada any a aquestes agències de les Nacions Unides i volem seguir reforçant aquest compromís amb un sistema multilateral que és també garantia de drets, d'igualtat i de llibertats aquí i arreu del món.